En el cinema hi ha un gènere que ha volgut representar en tot moment el sentiment americà, les seves arrels colonials, el seu poder, el seu sentiment de justícia. Parlem dels indis i vaquers, de John Wayne, de les diligències, tirotejos, festes, alcohol, dones, cans, balls, baralles, ciutats d'un sol carrer, la figura del xèrif i de la llibertat que suposa fumar Marlboro. En definitiva, de tot el que envolta el western. La primera etapa d'aquest gènere comença amb l'inici de la Segona Guerra Mundial. La temàtica principal es basa sempre en les batalles entre els bons i els dolents. L'èpica i el triomfalisme dels americans per sobre de tot. Alguns dels directors més destacats de l'època són Edwin Stanton Porter, amb Assaltament i robatori d'un tren, o The Invaders, de Thomas Harper Innes. Fins als anys 40 no es va considerar el western un gènere cinematogràfic de pes, però John Ford ho va canviar tot amb La Diligència, on les noves tècniques de filmació, com els travelings o els angles contrapicats, van donar una nova dimensió no només a aquest gènere, sinó a l'indústria en general. El so i la veu en off, per la seva part, fou un altre element molt important. Sí, el western veu directament del sentiment nord-americà, i amb l'arribada de la Segona Guerra Mundial, el racisme, el moviment hippie o la guerra del Vietnam, es dona un nou enfocament a la societat, que es veu reflectida també en el cinema de western. Neix el western crepuscular, on s'aparca el triomfalisme i apareix la denúncia del genocidi indi, o es comença a torturar i a desplaçar en temps i història els cowboys, herois en temps passats. Hi ha una crisi d'identitat, un joc psicològic molt ben reflectit en films com Pat Garrett i Billy el Net. Però no podem obviar un moviment alternatiu que va sorgir als anys 60. Parlem de l'espagueti western, el produït majoritàriament a Espanya i a Itàlia. Pero señor Conde, usted habla inglés de verdad. Acento de clor. Probablement, si tenim una idea recent del western al cap, en tota seguretat sigui un film espagueti. El bo, el llest i el dolent, o sense perdó, són alguns dels films més destacats d'aquesta època. No cal dir que la figura d'Ennio Morricone ha agrandat encara més la popularitat d'aquest gènere, que utilitza la violència i el sadisme d'una manera quasi paròdica des dels inicis del gènere americà. Avui dia, el western ha canviat. Hi ha una mescla entre totes les èpoques i gèneres. Hi ha fins i tot pel·lícules d'animació o produccions americanes que semblen d'espagueti, i n'hi ha que volen tornar als orígens més purs.